Diguem que el model del que ha viscut aquesta ciutat des dels Jocs Olímpics o poc abans dels Jocs Olímpics s'ha anat erosionant, no? Una mica per falta d'interès per part de tothom en renovar-lo. Vull dir, hi ha hagut un moment en què aquesta ciutat ha funcionat tan bé que ens ha semblat que no calia pensar en com diversificar-nos, en com apostar per nous sectors. Jo en el llibre faig una mica de repàs històric i al final vindria a ser una responsabilitat de tothom, de tots els partits polítics i evidentment d'aquesta societat que ha baixat el seu nivell d'autoexigència. Fins al punt que amb el debat polític que hem viscut darrerament pel procés independentista, Barcelona ha deixat de figurar com a subjecte polític i ha quedat massa subordinada a les postures d'una i altra banda. Al llibre aposto per la cultura com a model per Barcelona perquè crec que no pot haver cap altre model. Barcelona no és res més que la cultura, si entenem la cultura també en un sentit ampli que pot abarcar també el que és el sistema educatiu d'excel·lència que tenim, tant a nivell públic com a privat, que pot abarcar també el món de la recerca. També és interessant aquesta accepció cultural una mica generosa. L'aposta, evidentment, d'entrada és pressupostària i hi ha administracions com la Generalitat o el Govern Central que estan molt per sota del que s'hauria d'apostar en cultura. Els ajuntaments en general i la Barcelona en particular amb aquest tema pressupostari està millor. Però després hi ha una aposta de determinació política de portar la cultura al primer nivell. I estem veient que aquí no estem ara potser a l'alçada. Falta també aprofitar la cultura per aconseguir un turisme de més qualitat. Necessitem una cultura rica, una ciutat que empari la creació i la potenciï, però també necessitem un cert aparador cultural que ens ajudi a seleccionar aquest turisme des de l'oferta, perquè no sigui la demanda la que l'acabi imposant i acabi convertint aquesta ciutat de veritat en un parc temàtic, que és la por que tenim a Barcelona i a totes les ciutats globals en aquest moment. Jo també parlo molt al llibre que Barcelona té una necessitat urgent de reconnectar-se. A la falta de lideratges polítics potents, que probablement ara ja és difícil que es tornin a produir en aquest context d'erosió de les majories polítiques, a falta d'aquests lideratges és la societat la que ha d'actuar en xarxa i això requereix més connexió. I en el cas que parlàvem de la societat civil, doncs es tractaria de la connexió entre els vells cercles econòmics de Barcelona i tot aquest món emergent de les start-ups i tota la cultura que porten al voltant. I intentar que tot això es reconnecti seria una de les receptes per sortir de l'estancament.